separació és una separació de mescles que s'utilitza per dues substàncies amb densitats diferents. Els components del grup són l'Alejandro, que sóc jo, l'Emma, i el Antoni. En primer pas posarem en un got l'aigua. Després, en l'altre got, en l'aigua posarem el colorant, que per exemple el blanc. Ara, en l'altre got posarem a l'oli. I ara posem a l'oli. Les conclusions són que l'aigua ha quedat a baix i l'oli a dalt. Esperem que us hagi agradat.